Ara anem a afegir un rerefons, allò que es coneix com un background. Agafem una classe en C++, li posem que el nom de la classe sigui rerefons i li posem com classe base QObject. Aprofitem que tenim aquest included aquí per afegir-li el main.cdp i ara aquí li afegirem la connexió entre el rerefons i el frontal fent servir el QML register type i veiem que el nom de la biblioteca serà des del rerefons, ho copiem i dintre del main QML posem aquí import i hem vist que la versió era la 1.0. Verifiquem el nom de la classe. En el CDP li hem posat rerefons i en el main QML podem agafar i posar-li aquí aquest rerefons. Anem a verificar que això funciona. I veiem que com a mínim es pot seguir compilant.